La consellera de Educació, Cultura i Esport, Maria José Català, ha visitat les obres del CIP Castell del Pop a Murla, amb una aula d'educació infantil i una aula de primària amb una inversió de 500.000 euros. Aquests municipis, que són de les zones de l'interior i són més menuts, una escola és la vida d'un poble i, per tant, volem que continuïn els xiquets tenint la seva escola al seu municipi i que el seu municipi continuï tenint a la joventut i a la infància en els seus carrers. La Generalitat està construint un total de 10 col·legis en la comunitat, que permetran eliminar 587 mòduls prefabricats, que conformen al voltant de 150 aules. Educació manté actualment obres en execució per valor de 38,37 milions d'euros en un total de 10 centres, inclosos els 6 en què s'està procedint a eliminar les aules prefabricades. En la construcció d'estos 6 col·legis s'eliminarà el 20% de les aules prefabricades existents. Els centres estan repartits entre les 3 províncies de forma equitativa. A més, Educació realitzarà revisions tècniques en els edificis i instal·lacions dels centres educatius públics de tota la Comunitat Valenciana, començant pels centres més antics, per a detectar possibles deficiències que pogueren existir en les estructures dels edificis i previndre-les a temps.